Sí, jo de la qüestió aquesta més, no sé si li diré d'indústria o de mercat, no conec tant, no tinc la sensació que soc prou més recent arribada per la feina que fem, però en el cas de l'arxiu Ferran Freixa sí que feina en tenim molta. De fet, també va ser com també un regal tota la gestió com ja molt propera a la seva mort en Photographic Social Vision, que poguéssim que existeixi una fundació com la seva i que et puguin ajudar a fer la gestió d'aquests arxius, bàsicament perquè és molt complicat assumir un llegat així. A més, l'arxiu del Ferran Freixa ja només a nivell de números és molt inabarcable, hi ha centenars de milers de negatius, és complicat i costós mantenir-los, que això també és una cosa que ens vam adonar, de les limitacions que hi ha una mica a nivell més d'indústries culturals, poder de facilitar, com un patrimoni que s'hauria de poder facilitar més la conservació, perquè se'ns escapa una mica de les mans això, però per la part més positiva és superjuganer i molt xulo poder obrir aquestes caixes de nou. Hi ha un punt en el que podem fins i tot plantejar-nos coses que el Ferran descartava, com deia la Mariona, he tornat d'un viatge i només em quedo 2 fotos, doncs ara podem obrir aquelles fotos i valorar si són o no són bones, sempre amb un diàleg amb l'obra, però jo sí que estic com il·lusionada que ens passa amb la Imma i amb la Sílvia de Fotogràfic que cada cop apareixen coses i diem, oh, quina joia, això o sigui, van apareixent com de cop noves sèries, vam poder exposar, per exemple, les fotos del Marroc fa un parell d'anys i va estar molt bé perquè se n'havien vist un parell d'aquelles però no tota la sèrie, o sigui com obrir la possibilitat de comissariar com noves sèries. Hem descobert per exemple també algunes fotos que no són en format quadrat, que són de pas universal, molt dels anys 70, que són xulíssimes i tinc moltes ganes que es vegin, o sigui que hi ha moltíssimes possibilitats i jo crec que la idea és que es vegi, que s'ensenyi, i que l'arxiu estigui viu d'alguna manera, és l'objectiu, i a part que és il·lusionant perquè hi ha coses molt maques.